Bueno, em presento, el primer, em dic Míriam, soc professora de Química a Formació Miró i preparo la selectivitat des de fa uns quants anys. Per tant, en aquesta primera sessió treballaré en tres temes que segurament surtin, o és molt probable que surtin, són tres temes molt importants, com són la termodinàmica, la cinètica química i l'equilibri químic. Primer de tot, fem una recopilació dels temes del temari de química actualitzat que entrarà a la selectivitat del 2024. Aquí teniu tots els temes: termodinàmica química, cinètica química, equilibri químic, reaccions àcid-base, reaccions de precipitació, també es diu equilibri iònic heterogeni, reaccions redox amb les seves aplicacions, la pila i l'electròlisi, estructura atòmica i la taula periòdica, espectroscopia, i aquí tenim, diguéssim, els dos temes nous que entraran aquest any, enllaç químic i la química del carboni. Què han eliminat? Doncs han eliminat, que ho tenim aquí, diagrama de fases, ja no entra el diagrama de fases, ni els conceptes de diagrama de fases, ni tampoc la teoria cinético-molecular, que sortia anys enrere, ni la difusió dels gasos. L'examen de química, simplement ho recordo, serà el dimecres 5 de juny a les 3:30. Teniu una hora i mitja. Aquí us he ficat coses importants que heu de saber. S'ha d'escollir 4 exercicis, 4 problemes de 7. S'ha de realitzar, òbviament, en un únic color, blau o negre, sense utilitzar típex ni llapis. Portar calculadora científica que realitzi equacions de segon i tercer grau per quan fem els exercicis d'equilibri químic o d'àcid base, però que no pot ser programable. L'examen es respon a la full de l'examen, és a dir, que es donaran ja tot el document on s'ha de refer la corresponent contestació de les preguntes i durà una hora i mitja. Sí? Coses importants, us he ficat aquí algunes coses importants, consells genèrics de cara a l'examen de química. Escollir un problema, assegurant-vos que sabeu resoldre tots els apartats. Això sembla una tonteria, però és important. Llegir bé l'enunciat abans de començar a escriure, tornar a llegir l'enunciat abans de passar a un altre problema per assegurar-nos que hem contestat a totes les preguntes. Moltes vegades pregunten 2 o 3 coses i em contesteu una o dues i l'altra, oi, se m'ha oblidat. Per tant, compte. A més, formular bé, òbviament, estem fent química, s'ha de formular bé els compostos químics. I si no ho teniu clar, a vegades pot fer la trampilla de ficar el nom si en l'enunciat està el nom, però si he d'escriure la fórmula, hi ha vegades que no, perquè si has d'escriure la reacció química, has d'escriure la fórmula. Per tant, òbviament, la formulació orgànica i inorgànica s'ha de portar bé, òbviament. Sí? I penalitzen. Per tant, compte perquè penalitzen per mala formulació. Ficar les unitats de les magnituds o no ficar-les quan no les porten, que també sabem que les costats d'equilibri no porten unitats. Si fiqueu unitats, us penalitzaran. També penalitzen per no ficar unitats o per ficar-les quan no toca. Descriure les fórmules i després substituir, això és importantíssim. S'ha d'escriure primer la fórmula, si és que hi ha una fórmula, una equació química, alguna fórmula matemàtica, s'ha d'escriure primer i després substituir. No us inventeu les definicions, sembla una tonteria, però la gent s'inventa coses i conceptes teòrics. Si no ho teniu clar, no contesteu perquè queda molt malament, la veritat. Per tant, compte amb això. Vigileu el temps, és una hora i mitja i passa molt ràpid. Tothom ho diu, quan s'ho miri, m'ha passat molt ràpid l'examen. Us ho treuen, per tant, no es pot quedar l'examen la meitat sense contestar. I, no us copieu, esto és una tonteria, però, a veure, no és una tonteria. El de costat poder sap, però molt menys que tu. Què fas copiant-te el del costat? Si és que segurament en sap menys que tu. Per tant, això, us concentreu en el vostre examen i sobretot això, seu nets i polits també a l'hora d'entregar l'exercici perquè el corrector ho valorarà positivament, que sigui fàcil de corregir a l'examen. Coses importants. La classe, aquesta sessió queda gravada. Em sembla que teniu, a més, un codi de descompte. Carme, sí, què tenim? Miró CL20. Podeu entrar amb un codi de descompte per la nostra plataforma de selectivitat Miró. I que tenim classes gravades, tot el material actualitzat, per treure un 10 de química, si us fiqueu, clar.
Vale? Bueno, anem a fer llavors què farem avui? Què farem avui? Doncs avui farem termo, cinética química i equilibri químic, els tres reis de la química. Vale? Home, és difícil que no surti a l'examen un problema de cada tipus. Òbviament, no sóc adivina, però pràcticament en tots els exàmens ha sortit un problema, vale? D'aquests temes. Un problema de termo, un de cinètica o un d'equilibri. A vegades surten combinats, també és cert. Vale? És a dir, apartat A de termo, B cinètica, podria ser, o fins i tot equilibri en cinètica, vale? Però en surten. Vale? Bueno, comencem, si de cas, a veure un moment. Anem a començar amb la termo, vale? No patiu, això, espera, que ho ficaré d'una altra manera. Ficaré així, vale? A veure, surto aquí, però l'important és que veieu lo de dalt, a veure. Un moment, comencem ara. Espera. Volia ficar això, vale. Lo més cap aquí possible. Bueno, així. Ai, merda. Perdó. Ara. Ja està, ja està. Vale, anem a repassar coses bàsiques. La termo és un problema, és un tema, perdoneu. Una cosa, farem, us explico una mica com va. Us faig 5 cèntims de la teoria, vale? Un repassillo, ja ho deia l'anunci, un repassillo. I després fem un problema tipus L, tots junts, bueno, jo ho faré, vale? Però us deixaré, òbviament, quan acabem el problema, que em feu preguntes, si és que teniu alguna pregunta, ja sigui de teoria, encara que no hagi sortit a l'enunciat de l'exercici, que no tingui, o sigui, però que tingui que veure's amb termo, per no enredar, ¿vale? I quan acabem la sessió, abans d'acomiadar-me, si teniu algun dubte genèric de l'assignatura, sí, o de, miri, he de portar no sé què, o jo què sé, ¿vale? O què em recomanes, o, bueno, doncs això ho podem fer si sobra temps, esperem que sí, ¿vale? Però ara anem a fer 5 cèntims de la teoria de termo, ¿vale? Ho farem amb els 3 temes, ¿vale? Bueno, ràpid, lo més important, s'han de saber les fórmules, amigos i amigues. Si no sabem les fórmules, apaga i vámonos, ¿vale? No podem fer ningú exercici de termo, ¿vale? Important, n'hi ha 4 funcions d'estat a la termodinàmica: entalpia, entropia, energia interna i l'energia lliure de Gibbs, ¿vale? L'entalpia, l'energia interna, les veureu, vaig agafar ja el boli per fer una mica de... Les veureu aquí, veieu aquí, que estan relacionades, ¿vale? Entalpia és igual a energia interna més increment de nRT, ¿vale? R és la constant dels gasos ideal, la temperatura en Kelvin, són funcions d'estat, les unitats d'ambdues són quilojoules partit per mol o quilojoules, ¿vale? A més, l'entalpia a pressió constant equival a la calor a pressió constant, ¿vale? És a dir, que quan treballem a pressió constant, l'entalpia és igual a la calor. Quan treballem a volum constant, resulta que la calor és igual a l'energia interna. Per tant, 2 per 1, podem fer una nova fórmula que també ens hem de saber, que calor a pressió constant és igual a la calor a volum constant. Simplement és substituït, Increment de nRT. Què és increment de N? Recordeu que són, aquí no es veu gaire bé, però ho repasso, són número de mols gas de producte menys el número de mols gas de reactiu. Com ho sabem això? Reacció química. Per suposat, primer de tot, en qualsevol problema de química hem de fer la reacció i, per suposat, ha d'estar igualada. Vale? Vale, important. L'entalpia. Com es calcula l'entalpia? Bueno, pues la fórmula estrella de l'entalpia és aquesta fórmula d'aquí. Aquesta és la fórmula estrella, a partir de les entalpies de formació, surt moltes vegades. Recordeu que els elements, els gasos diatòmics, tenen entalpia de formació 0. ¿Vale? Això ho he de saber. Què són els gasos diatòmics? Segurament me preguntareu: nitrogen, oxigen, hidrogen, clor, fluor, bromo, iodo, Aquests són els gasos diatòmics. 0. I els elements? Doncs els elements de la taula periòdica. Si teniu un carboni, un silici, un níquel, tot això, entalpia de formació 0. ¿Vale? Següent, a partir de les energies dels enllaços. Una altra manera de calcular l'entalpia, per tant, hi ha dues maneres, dues fórmules diferents, depenent de les dades del problema. Això és important, Si veieu entalpies de formació, la primera fórmula. Si tenim energies d'enllaços, la segona fórmula, que és aquesta aquí. Enllaços trencats menys enllaços formats. Els trencats, compte que són els dels reactius,
i els formats són els dels productes. Compte que va al revés que a dalt. A dalt és productes menys reactius. Les entalpies, això és perquè les energies d'enllaç són positives, és un tema matemàtic. Una altra manera de calcular l'entalpia és amb la llei de Hess, que és treballar amb reaccions que et donen i anar jugant per trobar l'entalpia de la nostra reacció problema. Surt molt poc a CL això, ha sortit un parell de cops. I una altra manera és a relacionar l'entalpia a l'energia reticular, però això ho veurem en el tema nou, enllaç químic, el treballarem a la sessió del dia 6, dilluns vinent. Llavors, som-hi. La següent funció d'estat, entropia. L'entropia és el desordre del sistema, a més desordre, més entropia. Els reis del desordre són els mols gas. Per tant, una manera es pot fer calculada o qualitativament. Això ho demanen a vegades. I la gent, hòstia, qualitativament, què significa qualitativament? Qualitativament és només saber-ne el signe positiu, negatiu o zero. Què he de calcular? Increment de gas, el mateix d'abans. Mols de gas de productes menys reactius. Si em dona positiu el signe d'increment de gas, l'entropia és positiva. Ha augmentat el desordre perquè els productes tenen més desordre que els reactius. I si és negativa, doncs a l'inrevés, ha disminuït el desordre del sistema perquè hi ha menys molt gas a productes que reactius. Si el número de molt gas no varia, l'entropia és zero. No hi ha hagut variació, que es diu. Que sigui zero és que no hi ha variació. Recordeu que l'entropia, l'entalpia, l'energia lliure de Gibbs i l'energia interna són funcions d'estat. Només m'interessa final menys inicial, producte menys reactius, la variació. L'entropia compta perquè les unitats de l'entropia, que no les tinc per aquí, però us la fico jo, joules partit Kelvin mol o joules partit per Kelvin. A diferència que l'energia interna i l'entalpia, que són quilojoules entre mol, sense el Kelvin, o quilojoules. Compte amb això. Per tant, sempre dic que aquesta és la petita de la família. Joules partit Kelvin mol, a més porta el Kelvin. Es pot calcular també. Com? Amb aquesta fórmula. S'assembla molt a l'entalpia, però compte, veus que s'assembla molt a la d'abans de l'entalpia, productes menys reactius, però no porta ni la delta, perquè no són entropies de formació, i aquestes entropies no es diuen de formació, es diuen entropies absolutes. Compte, porten només una S així, no com abans que heu vist això. Veieu la diferència? Per tant, compte perquè la mala nomenclatura també la poden penalitzar. La fórmula ha d'estar ben col·locada. Una cosa important, coeficients estequiomètrics. Jo a vegades fico AI o NI. Es refereix als coeficients estequiomètrics de la reacció. Recordeu que ha d'estar prèviament igualada. Finalment, viene la reina, que és l'energia lliure de Gibbs. Que tot això deriva matemàticament d'aquest senyor que es deia Gibbs, un pare de la química, que, home, va proporcionar totes aquestes fórmules matemàticament, però sobretot va proporcionar l'equació de Gibbs. Aquesta és l'equació de Gibbs. Equació de Gibbs. Mireu com fico el nom. Aquesta fórmula, si surt a l'examen, que possiblement surti perquè és una fórmula molt important, una equació molt important de la química, es mereix un títol. Per tant, sisplau, fiqueu-li equació de Gibbs, 2 punts, i la fiqueu. Què és aquesta equació? Gibbs, que és l'increment de G, és igual a l'entalpia menys T, que és la temperatura a Kelvin, sempre a Kelvin, increment de S. Compte aquí perquè les unitats aquí i aquí no són iguals. Miri, les unitats de Gibbs, són les mateixes que els seus cosins, l'entalpia i l'energia interna, quilojoules partit per mol o quilojoules. Però recordeu que l'entropia, aquí compta, perquè us conec, és joules partit Kelvin mol o joules partit per Kelvin. Veieu? Per tant, haurem de multiplicar per 10 a la menys 3 sempre aquí per fer la conversió, recordeu, un quilojoule, 1.000 joules. Per tant, multipliquem per 10 a la menys 3, que és matemàticament el mateix. A part de, per l'equació de Gibbs, si tenim l'entalpia i l'entropia de la reacció, també podem calcular-la. Aquestes són molt poc, però voleu saber. Aquesta sí que és 2x1 oferta, perquè és exactament el mateix que l'entalpia de formació, únicament canvien les H per les Gs. Us heu adonat, I recordeu una cosa, les energies lliures de Gibbs de formació dels elements i els gasos diatòmics
bueno, estic dient, la meva lletra aquí és difícil, vale? És 0, vale? Igual que l'entalpia. Miri, i les entropies absolutes? Tothom té dret a la seva entropia, per tant, aquí compta que us donaran les entropies de tothom, d'elements, de gasos diatòmics, de compostos, de tot, vale? Per què? Perquè l'entropia té a veure amb el desordre del sistema, en l'estructura de l'àtom, en el cas de que fos un element, o de la molècula, en el cas de que fos un compost o un gas diatòmic, ¿vale? Molecular. Vale. Coses importants. Per què Gibbs és tan important? Perquè actua com d'evidente, perquè ens diu si la reacció tindrà lloc o no matemàticament. Abans de ficar-nos al laboratori, jo ja he fet les mates i he de veure, perquè el jefe no me foti fora, no? De si aquesta reacció es pot fer o no. Si no, que no puc anar i dic, mira, he fet aquesta reacció, ¿vale? Molt bé, guapo. Funciona això o no funciona? Bé, doncs calculem Gibbs. Si Gibbs és negatiu, compte perquè va al revés del mundo, negatiu és bien para los químicos, Super, funciona aquesta reacció. És una reacció que es diu espontània, aquesta és la paraula, ¿vale? No funciona, no digueu això, Reacció espontània. Una cosa que és espontània és que passa, no pots evitar, passa, ¿vale? Quan l'energia lliure de Gibbs és positiva, la reacció és no espontània, ¿vale? Per tant, no la podem fer. Escolta, és no espontània a aquesta temperatura, perquè podria ser espontània a una altra temperatura, ok? Quan l'energia lliure de Gibbs és 0? Pues en l'equilibri químic, tercer tema, després el veurem, ¿vale? En l'equilibri químic, l'energia lliure de Gibbs, justament quan estem en el moment de l'equilibri químic, ¿vale? Allà l'energia lliure de Gibbs és 0. Miri, em pots dir un exemple d'equilibri químic bàsic o senzill, encara que ens han quitat el diagrama de fases, però que sapigueu, i això ho heu de saber, que tots els canvis de fase, que és un canvi de fase solidificació, condensació, això ho hem fet quan érem petits, tots els canvis de fase es produeixen a pressió i temperatura constant i en equilibri químic, quan les molècules d'aigua s'evaporen, es fa en equilibri químic a pressió i temperatura constant, sí? Vale? Molt bé. Bueno, tinc aquí un exemple d'un exercici de selectivitat, any 2022, fresco, juny, la sèrie número 5, juny del 22. Vale, anem a llegir. Diu la fermentació de la cervesa, la glucosa sòlida. Vale? A veure, si va bé l'examen, haurem de celebrar també, la cervesa. Vale. Diu, la glucosa sòlida del malt es transforma en etanol líquid i diòxid de carboni gasos mitjançant un procés anaeròbic en absència d'oxigen. Vale? Això segurament l'heu vist. Escriu i ajusteu l'equació de la reacció que es produeix en la fermentació de la cervesa. Justifiqueu que aquesta reacció és exotèrmica en condicions estàndard i a 298 kelvins i calculeu la calor que es desprèn quan s'obté 1 quilogram d'etanol s'efectua la reacció a pressió constant. ¿Vale? Bueno, anem. O sigui, aquí me pregunta moltes coses. Veieu el que deia al principi? Compte perquè hi ha moltes coses. ¿Vale? Primera cosa, escriu la reacció, important, ¿vale? Si no, no podem fer res. ¿Vale? Bueno, ho farem blau, ¿vale? A veure si ho veieu bé. ¿Vale? Anem a fer l'apartat A. Mira, com faríem en un examen maco? Fico A, que el corrector no se me pierda, por si... Llavors, una cosa important que hem de dir aquí. Mireu, això. Bueno, vaig a subratllar un moment, que ho veieu. A pressió constant. La guarrarem mogollon, l'enunciat no passa res. A pressió constant. Per què és això important? Mireu, sempre que fem, i ho farem, un càlcul de la calor serà a pressió constant. Sí, sempre, sí, o a volum constant. ¿Vale? Però gairebé sempre en factor de conversió, que serà el que farem, és a dir, relacionar l'entalpia, la calor, a pressió constant, sempre serà així. Per què? Perquè si no, no la podem relacionar i llavors tindrem un problema. Un problema és que es faltaria nivell de termodinàmica per poder avançar. Vull dir, aquest nivell que tenim, que és suficient, ¿verdad?, per a l'examen de SL, ¿vale? Sempre treballarem per trobar una calor, sempre diran a pressió constant. Però no dubteu perquè us ho diran, calor, pressió constant, sempre ho diran, ¿vale? Llavors, què heu de fer? Heu de ficar això, sí, sí, perquè això val 0,2, 0,3, depèn de l'any, ¿vale? Ara us ho podia dir perquè ho tinc aquí a l'abast. Doncs mira, 0,10 aquest any, 0,10. A vegades 0,10, 0,30, ¿vale? Compte amb això, ¿vale? Vale, important, anem a fer la reacció, és la glucosa. Aquesta és la glucosa. Sí, us queda clar, compte amb això que ho he de ficar, ningú us ho dirà, Bueno, us ho he dit jo, ¿vale? Vale.
La glucosa, mireu, aquí teniu l'anunciat, UMOC, però després es veu, sòlida, per tant, fiquem una S, sisplau, sòlida, donarà pas a què? A l'etanol, CH3, CH2, OH, l'etanol. Mireu, estem treballant a què? Bueno, diu etanol líquid, però de totes maneres estem treballant a 298 kèlvins. Això, recordeu que són 25 graus, li restem 273. Per tant, a 25 graus l'etanol, vale? És líquid, sí? I dona què dona? Dona CO2, gas, sí? Vale. Hem d'igualar aquesta reacció. Llavors, tenim 6 carbonis aquí, tenim 2 carbonis aquí i un aquí, vale? Els hidrògens 12, aquí tinc 3, 4, 5, 6. Hòstia, me falta per tota banda. Mireu, 12 hidrògens, vale? Com que tinc 3, 4, 5 i 6, i aquí no hi ha hidrògens, perdoneu, si fiquem un 2 aquí, en tindré 12 ja. Vale? Ara anem a mirar els carbonis. Mira, de moment aquí tinc un 2 per 2 són 4 carbonis. Vale, els carbonis aquí tinc 4 i aquí en tinc un només. Sí? I he de tenir 6. A veure què passa amb els oxígens. Els oxígens són 6 aquí, en tinc 2 aquí, veieu que aquí en tinc 2, però si multiplico per 2, 2 per 2 són 4 i 2 d'aquí, aquest 2 afecta aquí, són 6, 6 oxigen. Ara, si tot va bé, els carbonis haurien de quedar igualats. Mireu, 2 carbonis i 2 per 2 són 4. Recordeu que es multiplica, 4, i faig així, 4 més 2 són 6. Per tant, queda igualat. S'iguala per tanteo químicos, es tanteix, ha de quadrar. Vale? No surt a la primera vegada, vale? Heu d'anar provant, però per això heu de practicar això, no podeu perdre temps en l'examen, sí? Vale, ja tenim la reacció i ens demanen, què ens demanen? Ens demanen calcular, justifica si aquesta reacció és exotèrmica. Home, si ens diu que és exotèrmica aquesta reacció, mira que tenim aquí la pregunta, hem de calcular l'entalpia. Bueno, doncs calculem l'entalpia. Mireu, me mataré a fer-lo amb vosaltres. Sumatori NI de les entalpies de formació de productes. Què fem primer? Què he dit que fem primer? La fórmula, sí? NI són els coeficients estequiomètrics. Podeu ficar AI, el que hagueu après amb el profe, el que vulgueu, coeficients estec, podeu ficar també. Reactius, vale? Vale, ara què fem? Tenco el claudator, Per què fico un claudator? Perquè el negatiu, les entalpies de formació són negatives y las mates patrocinan este espacio, amigos. Sempre me la liáis con las mates, menos por menos más, aquestes vaines que me feu, que sí. Vale, bueno, anem a veure. Ara què fem? Substituïm per la nostra reacció. Mira, productes dues vegades la entalpia de formació de l'etanol, que podeu ficar la fórmula, més dues vegades l'entalpia de formació. Podeu ficar també el nom, però quan sigui una fórmula molt llarga. Això m'ha quedat un poco feo, no? A veure, així. Espera, esborro una mica perquè potser no m'enteneu després. Vale. A veure, entalpia de... Ara sí. Hola, hola. Ara, farà... Molt bé, ara no vol. No vol estar amb mi ara. Ara sí. Entalpia de formació de... Ara aquí vindria el CO2, sí? Tanquem i entalpia de formació de la glucosa. Sí? Ara el que fem, bàsicament, és substituir els números, ¿vale? Jo he fet els deures, dues vegades, ara vindria menys 777,7. Miri, d'on treus els números? Home, d'aquí, la teniu aquí, ¿vale? De fet, mira, no sé què estic mirant, si puc mirar directament l'enunciat. Vale, ara aquí vindria, ara vindria la... No sé per què no m'agafa això ara. Bueno, no me vol. El boli no me vol. Ara sí. Vindria menys 3,93,5, que seria el CO2, menys 1,273. No fico quilojuls partit per mol perquè això ho fiques tota la calculadora i al final fiquem les unitats perquè si no ens penalitzen. Les mates, si les feu, dona menys 69,4. Mireu, 2 i 2, per què fico el 2? Home,
dels coeficients estequiomètrics, 2 i 2. Aquí no he ficat res perquè és un 1, ¿vale? Pots ficar 1 per, però és un poco tonto, l'1, multiplicar per 1. Sí? Vale. Aquí ja tenim, sí, l'entalpia. Com és aquesta reacció? Home, doncs aquesta reacció, com que l'entalpia de la reacció és menor que 0, aquesta reacció és una reacció exotèrmica. Què significa una reacció exotèrmica? Pues que allibera, no? Allibera energia en forma de calor. Recordem que estem en un examen de CL, Ho hem de dir tot, així, amb una frase maca, ¿vale? Ja tenim una cosa contestadeta. Ara diu, calcula la calor que es desprèn quan s'obté 1 quilogram d'etanol si efectuen la reacció a pressió constant. Ja he ficat això d'aquí, ve un factor de conversió. ¿Vale? Anem a fer el factor de conversió. Anem a calcular la calor a pressió constant. ¿Vale? La calor a pressió constant, d'on partim? Pues de la dada que te donen. Quina és la dada que te donen? 1 quilogram, ¿vale? 1 quilogram d'etanol, ¿vale? Pues vaig a començar de 1 quilogram d'etanol. Home, per escurçar una miqueta, enteneu que 1 quilogram són 1.000 grams d'etanol, sí? Si no ho feu el factor, però ¿vale? ens val, fins aquí arriben els químics, ¿vale? 1.000 grams d'etanol, fins aquí arribem. Vale, i ara què passa? Grams, vale? Jo he de relacionar la calor amb l'entalpia, perquè l'entalpia recordeu que és la calor alliberada a pressió i temperatura constant, alliberada o absorbida, depenent si la reacció és endo o endo, exotèrmica o endotèrmica, per mol de substància. Per tant, jo tinc mols, no, jo tinc grams. Per tant, necessito el pes molecular de l'etanol, que ho podem calcular a partir de les masses atòmiques. Ara us faré torn de preguntes, quan acabi l'exercici. A partir de les masses atòmiques que les teniu aquí. Què hem de fer? Pues multiplicar, no? L'etanol, pues que n'hi ha 2 carbonis per 12, 3, 4, 5, 7 hidrògens per 1, més l'oxigen, que n'hi ha un, el pesa de 16, per tant, li sumen 16. I això dona un pes de 46, sí, grams partit per mol, sí? Està dient de memòria. 46 grams en un mol d'etanol. I ho vaig ficant, mireu, etanol, que ho sàpiga bé el profe, que ho sé fer. Que sí? Vale. I ara, per un mol d'etanol, per un mol, quants mols n'hi ha? Això és important. Quants mols n'hi ha d'etanol? Que no hi ha un mol, que n'hi ha 2. Aquí està el truco, Aquí és on tothom me la lia, ¿vale? Que no n'hi ha un, Sí, perquè aneu molt ràpid. Fiqueu sempre 1, ¿vale? Home, 1 quan hi ha 1, però si hi ha 2, 7 o 8, haurem de consultar què? A la reacció química, ¿vale? Que és la xivata, sí? Llavors, per això s'ha d'igualar bé, clar, si igualem malament, adeu. Vale? 2 mols d'etanol. Quan s'allibera per 2 mols d'etanol? Hem fet el càlcul per 2 mols d'etanol. Menys 69,4 quilojoules. D'on surt? D'aquí. Per tant, l'entalpia també la hem hagut de calcular bé prèviament, òbviament. Vale? Unitats. Bueno, quedarà negativa perquè és calor que s'allibera. S'allibera. És com els diners que surten del compte. Com surten del compte? En negatiu, per desgràcia per tothom. Vale? Per la calor també s'allibera. Per tant, en negatiu i quedarà només quilojoules. Perdoneu. Menys 743, si feu el càlcul, no, 44. Bueno, fico aquí, sobrescric aquí. 44,3, vale? Aquesta és la calor alliberada. També podeu fer una frase maca, si voleu, s'allibera. Clar, si ja dieu s'allibera, no cal que fiqueu el negatiu. Vale? S'allibera 54, 754,3 quilojoules. Vale? Bueno, aquest és l'apartat A. Anem a fer el B. Digueu si la calor alliberada, aquesta m'encanta perquè aquesta sempre la lieu, si la calor alliberada serà superior, inferior o igual en el cas que efectuéssim la reacció a volum constant. I justifiqueu-lo qualitativament o quantitativament. Llavors, ho podem fer de les dues maneres. I com ho fem, això? Bueno, a veure, anem a fer aquí el B. Mireu, què hem de fer aquí? Primer, ficar la fórmula. A volum constant hem de comprovar, aquí veus, fico versus, com un combat. Qui tindrà la calor més gran? Serà la calor més gran a volum constant o a pressió constant? Aquesta és la pregunta. Bueno, per calcular la calor a volum constant, primer hem de
fer, i això compta perquè ho he de fer sempre, d'on ve aquesta fórmula que relaciona les calors? Ho tenim al principi, quan us he fet els 5 cèntims del repassillo. L'entalpia és igual a l'energia interna més increment de N RT, on increment de N és l'increment dels mols gas. Per tant, serà els mols gas finals o productes, com podeu ficar productes o finals menys inicials, i menys, perdó, el número de mols gas de reactius. Ho he ficat allí raro. Ui, va, que se'm va. Vale. Sí? Vale, ara ho farem, aquest càlcul. Per tant, haurem de consultar novament a la reacció química la xivata amb els coeficients estequiomètrics. Això és la calor a pressió constant. I això, si saps la teoria, sabràs, i ho has de ficar en algun puesto, que la calor a volum constant equival a l'energia interna. Per tant, ara ja tenim tots els ingredients per poder calcular. Si volem fer el càlcul, podem fer el càlcul sense cap problema. L'únic que hem d'aïllar la calor a volum constant. L'aïllem matemàticament, QV és igual a QP, menys, perquè tot això passa a l'altra banda restant, increment de NRT. La temperatura, sempre en Kelvin, estem treballant a 298 Kelvins. No oblideu, ho diu l'enunciat, no me l'he inventat. Increment de N gas. Anem a veure els números de molt gas. Això ho han de veure els nostres correctors de que hem calculat el número de molt gas aquí, a la reacció. Per això és important que fiquem els estats d'agregació sòlid, líquid, gas, aquós de les espècies químiques. Mireu, en productes n'hi ha 2 mol gas. Com que 2? Sí, el CO2. Això és líquid? Que jo sàpiga, això no és gas. I quan hi ha la glucosa? La glucosa és sòlida, per tant, a productes només està ella, per tant, 0 mol gas. Per tant, final menys inicial, productes menys reactius, això 2 menys 0, emoció, 2, això és fàcil. 2. Per tant, què està passant a l'entropia? Per cert, ja que ara aprofito, està augmentant el desordre, perquè hi ha més molt gas a productes que reactius. Fem les mates. QV és igual a QP, que és què? Menys què? Això què serà? Menys 69. Això ho tinc a dalt. 69,4, he canviat de color, però bueno, és igual, estic ficant les dades matemàtiques. 2, la R és 8,314. Compte, aquí. Quines unitats hi ha aquí? Quilojoules partit per mol. Quines unitats hi ha aquí? Joules partit Kelvin mol, la constant dels gasos ideals. Per tant, haurem de multiplicar per 10 a la menys 3 perquè es penalitzaran, si no. Perquè huevos con castanyes no es poden sumar, Llavors, compte, aquí estaran les mates malament. Multiplicar per 2,98. Ara està totes les unitats correctes. Que us en recordareu d'això? Haureu de multiplicar per 10 a la menys 3 aquí, perquè si no, no estarà bé. Miri, i si deixo això i llavors canvio aquesta joules? També està bé. Lo important, però la calor te donarà en joules, te donarà números en dades de joules. Normalment s'expressa la calor en quilojoules, normalment. Aquesta calor és de menys 74,4 quilojoules. Per tant, recapitulem. Si aquesta és la calor a volum constant i la calor a pressió constant de l'apartat A, a veure què he fet aquí, 60... perdó, he ficat l'entalpia. A veure què he ficat aquí. Espereu un segon. Aquesta és la calor. Jo no sé per què he ficat aquesta dada, perquè aquesta dada no és. Un quilogram de... Espereu, un moment. Ara no tinc la calor calculada aquí. Bueno, és igual, la calculo en un moment. No sé per què he ficat... A veure, un moment. Esborro aquí, Sí, perquè no pot donar això, perquè no té sentit. Això quedarà... Esborro aquí. A veure, un moment. Anem a fer les mates un moment. Aquí no és aquesta, que fica l'entalpia, A veure, un moment. Tenia malament apuntat això. No passa res. Mireu. Aquí se m'ha anat totalment. Aquí va la calor, La calor és menys 754,3, No m'he corregit, molt malament. Menys...
Ara podia fer la broma de per si estaves atentos, però no. M'he equivocat jo. Menys 500, aquí, menys 754,3. Ara faig jo les mates un moment, no passa res. Menys 754,3. Això, menys 2 per 10 a la menys 3, no passa res. Per 2,73, ¿vale? Menys 500 per los pelos, però mireu, aquesta calor ara quedarà de menys 758,84, si redoneu, ¿vale? Quilojoules, ¿vale? Ara he fet un poti-poti aquí de colors, però bueno, és tot això igual, eh? Vale. Aquesta calor, que era el que volia subratllar jo abans, amb qui l'hem de calcular? Ai, comparar, perdoneu. Amb la calor a pressió constant, que era aquesta d'aquí, això. A més, mira com m'he donat compte, per això us passa, ¿vale? De que us empaneu i copieu malament, sí? Perquè no tenia sentit un 60 i pico comparat. A veure, no hi ha gaires diferències, són de l'ordre matemàtic. 700 i pico, veieu? Per tant, o sigui que l'error m'ha vingut bé perquè esteu una mica atents a això, perquè a vegades passa que te pots confondre, ¿vale? Llavors, la calor a volum constant, el número matemàtic, miri, és que són negatius els dos. Òbviament, la reacció no ha deixat de ser exotèrmica, però 554, enteneu matemàticament que és més petit que un 700... Ai, perdó, 754 és més petit que un 758. Per tant, què podem dir? Que en valor absolut el número és més petit, no? Perdó, és més gran a volum constant, sí? Per tant, el pececito al revés. És més gran a volum constant que a pressió constant. Podríem fer una frase que quedaria molt maca, no? S'allibera més calor a volum constant. Bueno, mi letra terrible, ¿eh? Que a pressió constant. Vale? Podeu fer una frase. Vale. Qualitativament, ja que estic, no me fa res explicar-vos, es pot fer quantitativament és calculat, ¿vale? Qualitativament es pot fer també, ¿vale? Llavors, com es pot fer també? Doncs amb el criteri de signes. Mireu, la calor a pressió constant, sí, és negativa. Com ho sabeu? El calculat és una reacció exo, sí? Si fos endo seria positiva, però és exotèrmica. L'increment de N és positiu, és 2, no? RT, la R i la T sempre seran positives, ¿vale? Això ja us ho dic jo, si ningú us ho ha dit, Sempre positiu, amigos. Per tant, si tot aquest terme és positiu però té un negatiu davant, negatiu per positiu, mates, això és negatiu. Per tant, sumar dues coses negatives donarà encara més negatiu, enteneu? Encara serà més negatiu, no? Si tu tens aquí menys 1.000 i li suma menys 10, tindràs menys 1.010. Per tant, encara és més negatiu, enteneu? Per això la calor a volum constant és més gran en quant a valor absolut, o sigui, el número en si serà més gran que a pressió constant, ¿vale? Perquè les mates, no, es donaran pues això, un valor numèric més gran a volum que a pressió constant, ¿vale? Perquè al final està sumant dues coses en negativa, el que és el número en si serà més gran, sí? Vale. Veu que es para una mica, no? No sé si es para una mica. Bueno. Fins aquí la termo. No sé si ens queda alguna pregunta més. No. Vale? No sé si algú té una pregunta de termo rellevant que me vulgui fer. A veure si... Jo tinc una pregunta d'aquest exercici. Sí, digues. Que a l'hora d'ajustar la reacció, jo en comptes de multiplicar per 2 els productes, he multiplicat per 0,5 el reactiu. Està bé, però llavors les mates te variaran, però tu l'entalpia l'has calculada amb aquest ajust. Per tant, en el factor de conversió ja estàs aplicant aquest reajustament matemàtic, m'entens? Llavors, les mates del final t'haurien de donar el mateix que a mi. Si no és que tens alguna altra errada enmig. Però, m'entens? Sí, m'he explicat bé, el que diu, que ara no sé com en dius, perdona. Laia. La Laia. El que diu la Laia és que ja ha fet per un mig aquí. Però tu ja fas l'entalpia per un mig aquí, m'entens? En comptes un 2, un mig aquí. Llavors les mates aquí te quedaran una mica diferentetes a les meves, no? Però aquí ja estarà ajustat perquè tu faràs per un mol d'etanol. Llavors, una cosa per l'altra, clar, ho hauràs de fer per un mol, perquè la teva te quedarà amb un mol d'etanol. I llavors el número te quedarà igual que a mi.
si tot va bé. Vale. Sí? Què Merci. més? Res. Tu? Alguna més de termo? Sí? No sé si algú m'escriu, Carme, que no ho veig. Vale. Doncs anem a passar a la cinètica, vale? Mireu, la cinètica és un tema molt teòric, vale? Hem d'empollar, amigos, amigues, vale? Llavors, una cosa important que no he ficat a la primera pantalla de canvis que hi ha hagut en el temari, vale? Perquè, clar, no puc anar al detall, però sí que és cert que he de fer un apunt important aquí, vale? Han tret al model de l'estat de transició. Abans es justificaven els factors que afectaven a l'equilibri. A la cinètica química es poden justificar a partir de dos models, el model de col·lisions i el model de l'estat de transició. A l'estat de transició ja no el demanaran, és a dir, per exemple, justifica com afecta a la velocitat de la reacció un augment de la temperatura segons el model de l'estat de transició. O que ho faran és segons el model de col·lisions, m'enteneu? Però si definim el catalitzador, ¿vale? Sí que us permeten, perquè clar, en la definició del catalitzador intrínsecament ja te surt, no? Dir que el catalitzador és una espècie química que disminueix l'energia d'activació de manera que s'arriba abans a l'estat de transició, és que l'has de dir, ¿vale? Llavors, evidentment, no us penalitzaran perquè en la pròpia definició del catalitzador, m'enteneu? Ja va intrínsecament citar una mica, no, l'estat de transició, perquè és el que fa. Rebaixar l'estat de transició, s'arriba abans, modifica el mecanisme, la reacció és més ràpida. Vale? Vale. Quina fórmula m'he de saber aquí? Hi ha fórmules com a termo? Home, a veure, n'hi ha, però només hi ha una, vale? Que és l'equació de velocitat, òbviament. Què m'he de saber de definicions? Bueno, faig un repàs, no les diré totes perquè me quedaré sense veu, però important, definicions que heu de saber d'aquest tema. Velocitat de la reacció, intermedi de reacció. Us podien demanar quina és l'etapa, què és una etapa lenta d'un mecanisme, ja sabeu que és aquella que té l'energia d'activació més baixa i, per tant, defineix l'equació de velocitat en un mecanisme de més d'una etapa. ¿Vale? Per tant, recapitulo. Velocitat de reacció, intermedi de reacció, etapa lenta, us poden, evidentment, catalitzador, és un clàssico que es demana en el catalitzador, i el que és el mecanisme d'una reacció també us ho podien demanar, no? Que és un mecanisme de reacció, això és quan hi ha diverses etapes, no? Però, sobretot, us heu de saber ara sí, només el model de col·lisions. Abans deia els dos, però ara només el model de col·lisions. ¿Vale? Per tant, important que quedi clar que ja el model de l'estat de transició l'han tret de l'examen. ¿Vale? No us ho preguntaran com a tal. ¿Vale? L'equació de velocitat ja sabeu que és V igual a K, que és una constant. ¿Vale? Bueno, així està una mica... Ho apropo una miqueta. ¿Vale? V igual a K, ¿vale? La concentració dels reactius en mols, en molaritat, mols per litre, i els ordres parcials alfa i beta, NM, com ho fiqueu normalment. L'ordre total és la suma d'aquests ordres parcials. ¿Vale? Normalment, als exercicis de CL n'hi ha de dos tipus. Hi ha el tipus, el que tothom diu, l'exercici de les taules, ¿vale? Que és l'exercici de les taules. Ens dones diversos experiments i hem de fer les mates i trobar l'equació de velocitat. ¿Vale? I després hi ha un exercici que és més teòric, que és a partir d'un mecanisme de diferents etapes. ¿Vale? I, clar, a la gent que se sap la teoria molt bé, però la gent que no se sap la teoria l'enganxen. ¿Vale? Llavors, model de col·lisions hem dit que és el rei perquè l'estat de transició ja ni l'he ficat perquè ja l'han tret. ¿Vale? Què és el model de col·lisions? Doncs pressuposa, no, que les molècules... És una preposició. Penseu que la química el que fa és estudiar la matèria en base a models. ¿Vale? Llavors, es pressuposa que els reactius, quan fem una reacció química, estan xocant constantment, ¿vale? Però perquè aquests xocs siguin efectius i es trenquin els enllaços i comenci la festa, comenci la reacció química, ha d'haver-hi suficient energia cinètica per part d'aquests reactius perquè siguin partícules activades i el xoc, ¿vale? Ha de produir-se, la col·lisió, que es diria una mica més maco, s'hauria de produir, també es diu model de xocs, però bueno,
col·lisions queda més maco, més elegant. S'ha de produir la col·lisió amb l'orientació adequada. Per tant, energia cinètica de les partícules important. Segon factor, l'orientació de les partícules. Sí? Bueno, aquí us explico l'equació d'Arrhenius. L'equació d'Arrhenius no us surt ja, però simplement la cito. L'equació d'Arrhenius relaciona la constant de velocitat amb la temperatura. A major temperatura, major constant de velocitat. Per tant, també hi haurà més velocitat per l'equació de velocitat, ja que són directament proporcionals. Si la K augmenta, augmenta la V. ¿Vale? Però Arrhenius no surt, no patiu. ¿Vale? El que sí que és important és que tingueu en compte perdoneu que us estic marejant, els factors que modifiquen la velocitat d'una reacció, que són temperatura, concentració dels reactius, pressió o volum, estat físic o naturals als reactius i l'addició d'un catalitzador. Només n'hi ha dos factors dels que tenim aquí en aquesta llista, que són aquests dos d'aquí. Perdoneu, no, aquests dos d'aquí, no. Aquesta fletxa, no. Miri. Estat físic, perdoneu, i la naturalesa química dels reactius, que això no depèn, no es pot justificar en cap model. Per tant, normalment això no s'ho demanaran. Estat físic és que, home, a vegades, si teniu una cosa que està dissolta en aigua, és més fàcil que reaccioni que si la teniu en plan sòlid, m'enteneu? O la naturalesa química. Hi ha compostos que tenen més tendència a reaccionar que altres. És com les persones que són més extrovertides o més introvertides, si costa més relacionar-se. Per això no es pot justificar en cap model. Però sí que us demanaran justificar aquests factors: temperatura, concentració, pressió o volum o l'addició d'un catalitzador. Ho veurem després que surt alguns d'aquests factors en l'exercici. Bueno, quan us he explicat les definicions, se m'ha oblidat una grande, perdoneu, l'energia d'activació. Aquesta és una altra definició que us he de saber. És l'energia mínima necessària perquè comenci la festa. No, perquè comenci la reacció química. No fiqueu això a l'examen. Aquí us he ficat, aquí teniu un exemple. Simplement teniu dues etapes. Recordeu que l'etapa lenta és la que té més energia d'activació, que sí? Per tant, la muntanyita, perquè ens entenguem entre nosaltres, haurà de ser més gran. Aquesta seria, en aquest exemple, l'etapa lenta, l'etapa 1. L'etapa 2 seria la ràpida. N'hi pot haver-hi només una etapa lenta. Només una. El catalitzador, que és nostre amigo, és la leche, aquest catalitzador, perquè el que fa és augmentar la velocitat de reacció. No fiqueu, sisplau, l'examen que acelera el catalitzador, que no és una moto, tio. Augmenta la velocitat de reacció, això queda elegant. I per què ho fa? Perquè el que fa és baixar l'energia d'activació, per tant, s'arriba abans a l'estat de transició. Veieu que cito l'estat de transició perquè és inevitable. És el que fa. Per això, tranquils, que no us lo penalitzaran. Al revés, us ho valoraran de que citeu l'estat de transició, perquè s'ha de citar en la definició del catalitzador. El catalitzador pot aparèixer a l'equació de velocitat, però mai en la reacció global d'un mecanisme de 2, 3, 4 etapes, m'enteneu? I es recupera. És la leche perquè no es gasta, es recupera al final. Com el catalitzador del cotxe, perquè es faci la combustió del gasoil i la gasolina, no es va trencant, o sigui, si es trenca s'ha de recanviar el catalitzador, però no es va gastant, sempre el tenim allà, dintre del mecanisme del cotxe. I aquí teniu també la definició de mecanisme de reacció i també tenim, ho mouré això una miqueta perquè si algú vol mirar-lo una estona, i l'intermedi de reacció. Està en castellà, però és igual, és fàcil. Doncs, com que és molt teòric, he escollit un exercici teòric. Per què? Perquè el que us costa és expressar la part tècnica de l'assignatura. Les mates no són gaire difícils a la química. Una miqueta que domineu una miqueta les mates així bàsiques, teniu calculadora científica, recordeu, podeu fer les equacions si hi ha de segon o tercer grau en l'equilibri, en l'àcid base o en algun tema d'aquests. Es resol per calculadora, sense cap problema, ja ho veurem l'equilibri. Però vaig a fer aquest exercici d'aquí, havia ficat el zoom, per això es veu tan així. Deixeu-me que ho baixi una miqueta. Bueno, tampoc me passo, no? Aquí. Anem a llegir aquest enunciat tan maco. A veure, jugo una mica, perquè jo ja he fet les explicacions meves. Si aneu a les pautes de correcció, diu, ostres, la Míriam ha ficat aquí un testament. Clar,
Les pautes de correcció són per al corrector, no perquè vosaltres estudieu la química des de les correccions. M'enteneu? Que això és el que fa molta gent i si aneu a nota alta és difícil que traieu nota alta amb explicació de dues frases, que és el que feu moltes vegades. Somos unos pesados, volem totxos, que expliqueu, que ens expliqueu la química. Ja sé que no us agrada, però és el que hi ha. En moltes sèries policíaques hem vist que els detectius utilitzen un líquid que produeix luminescència quan s'aplica sobre els llocs on hi ha restes de sang. Aquest líquid és una solució de luminol amb peròxid d'hidrogen en medi bàsic. Molt bé. La reacció luminescent es produeix quan el luminol és oxidat per l'oxigen que es forma en descompondre l'aigua oxigenada. Doncs el peròxid d'hidrogen es descompon en oxigen en aigua. Aquesta reacció estarà igualada, és cosa vostra, Heu de mirar que no us timin, són molt de timar, però no, està igualada, aquí s'han portat bé. 2 per 2 són 4, 2 per 2 són 4 hidrògens, 2 i 2 són 4 oxígens, 2 oxígens per aquí i 2 d'aquí, 4. Catalitzada per el catió ferro 2+, és una reacció de tipus termodinàmicament exotèrmica. Com ho sabem que és exotèrmica? Doncs perquè ens donen l'entalpia al costat, per tant, és negativa, el pececito, ho veiem aquí, ¿verdad? Per tant, és una reacció exotèrmica. Anem ara a contestar les preguntes. Diu, un requisit imprescindible és la presència d'un catalitzador per a la reacció anterior, en la detecció de sang. El catalitzador és el ferro de l'hemoglobina present en els glòbuls vermells. És per això que catalitza la reacció, perquè si hi ha sang, enganxarem a l'assassí. Diu, per a la reacció de descomposició de l'aigua oxigenada, dibuixeu el diagrama energètic de la reacció catalitzada i de la no catalitzada. Compareu la variació de l'entalpia i de la reacció catalitzada i de la no catalitzada. Primera cosa, abans que rigueu amb tots, que fem un fart de riure dels meus dibuixos, anem a contestar, si em perdoneu, perquè l'ordre en què contesteu no passa res, però anem primer a contestar, vaig a fer la A, primer, això sí, però vaig a contestar primer, compareu la variació de l'entalpia de la reacció catalitzada i no catalitzada. Cosa molt important, el catalitzador no afecta ni a la termodinàmica ni a l'equilibri químic. Sempre dic de broma que no surt d'aquest tema, està pres, no puc sortir. Per tant, no afectarà cap altre tema que veieu en el temari, per tant, no afecta la termo. Per tant, l'entalpia serà la mateixa. Jo us he fet una frase maca, però que tampoc té gaire misteri, no cal que l'escriviu així, amb les vostres paraules, una mica maco, l'addició d'un catalitzador no afecta la termodinàmica de la reacció. Per tant, aquí una coma innecessària. Per tant, l'entalpia de la reacció serà la mateixa a la reacció catalitzada i no catalitzada. Sí? Important. Ara sí, ens anem a pixar de com dibuixo. És una reacció d'una única etapa, faré truco. Tinc aquí un truco, anem aquí a ficar aquí l'energia, això és l'energia, que podeu ficar energia o energia potencial, també val, normalment se fica en energia, i aquí és la coordenada de reacció o avenç de la reacció. A veure, en un examen aquí fiqueu energia, jo ara aquí vaig ràpid, o energia potencial, és el mateix. Cosa important. L'important és ficar les barrites, diguéssim, dels reactius i productes, ja m'enteneu, la barra energètica, fiqueu, aquí ficaré reactius, important, on ficaré els productes? Més a baix. M'ha quedat un poco la barra un poco torcida, Amigos, però per què més a baix? Perquè la variació de l'entalpia és negativa. Per què? Perquè la reacció és exotèrmica. Enteneu que si fos endo, si hagués estat endo la reacció, aquesta barra hauria d'estar per sobre de les reactius. Per tant, ara fem la curva, que és el que fa la reacció, per arribar al famós estat de transició on es forma el complex activat. Per arribar es necessita una energia que es diu energia d'activació. En un examen fiqueu una llegenda. Sabeu les llegendes que es feien fer de petits? Energia d'activació. Ja em perdonareu a la lletra, perquè vaig ràpid. Estat de transició. Crec que s'entén.
transició, no sé escriure ja. Vale? Vale. I ara fiquem aquí, home, els reactius i els productes. Vale? No me fiqueu RP, que queda fatal. Vale? Si teniu els reactius aquí, qui és el reactiu? 2 vegades el peròxid, sí? Bueno, això no sé si és en fase aquosa, ¿vale? Me he venido arriba, evidentment. Vale. I oxigen gas més 2 vegades l'aigua aquosa. Bueno, l'aigua aquosa aquí fa... Mira, corregiré jo els de CLE. Onde? A veure, l'aigua aquosa, l'aigua és líquida, eh? Que cagada! Vale? Home, aquoso no té sentit. O sigui, una cosa aquosa és que està dissolta en aigua, però si ja ets aigua, hola, vale? Mira, veus? Ells també s'equivoquen, eh? Bueno, la putada és que tu no li pots dir, eh? Vale, oxigen gas, sí? I agua líquida, eh? Ai, amigos, perdoneu, hi ha 2, eh? Que sí? Ah, sí. Ai, he ficat un 2 aquí. Ostres, se m'ha ido. Volia dir 2 d'aigua. Vale? Fiqueu-lo bé, eh? Sí, no la liem. 2 d'aigua líquida, eh? Que això és el que han fallat ells. Però bueno. Bueno, vosaltres també, hermanes, s'han equivocat ells, pues fiqueu a cos i ja està, eh? Vull dir, però que enteneu que és líquid, en realitat. Vale. Aquesta és la de la reacció què? Pues anem a escollir un color. Aquesta seria la catalitzada, eh? Mireu, i ho indico així, com si el profe fos... El corrector és tonto, eh? No sap res, eh? Catalitzada. Ai, catalitzada, perdoneu. Volia dir no catalitzada, eh? Perquè ara ja veureu què faig. Aquesta és la de sense el catalitzador, eh? No catalitzada. Vale, com farem la catalitzada? Jo podria agafar un altre color, però jugaré amb les mateixes regles del joc que teniu vosaltres, que és que no podeu utilitzar colors ni res d'això. Bueno, el trunyo que m'ha sortit aquí, però enteneu que la muntanyita és més baixa, per tant, l'estat de transició, normalment es fica així com 2 línies, vale? Ara serà aquest d'aquí. Bueno, doncs jo marcaria al profe que aquesta és la catalitzada. Clar, si fiqueu les 2 muntanyites, però no fiqueu quin és qui, tampoc no lo contaran per bo, perquè clar, i quina és la catalitzada? Vale? Per què he ficat la petitona a la catalitzada? Perquè recordeu que el catalitzador és una substància química que el que fa és disminuir l'energia d'activació de manera que s'arriba abans a l'estat de transició. Clar, la cosa va més ràpida. Enteneu que no és el mateix pujar l'Everest que pujar la muntanya de Collserola d'aquí, de Barcelona, que és petitona, eh? Clar, no és el mateix, ¿vale? Es triga molt més a pujar l'Everest, si algú està emocionat que ho faci, però no ho faré jo. ¿Vale? Per tant, aquí tenim el diagrama. Això es diu, com es diu aquest diagrama? Repassem. Diagrama de coordenada de reacció versus energia potencial o energia. No nos matamos con el nombre, perquè resulta que són què? El títol què és? Els eixos de coordenades del diagrama. ¿Vale? Per suposat, heu de ficar els eixos. Si els eixos estan malament, es trauran 0,2 o 0,3 perquè no estem ficant els eixos. ¿Vale? Estem fent un diagrama, ¿vale? Un dibuix, per tant, hem de ficar els eixos de coordenades X i Y. ¿Vale? Bueno, anem a... Ara ja està, està el A i el B fet. Check, check. ¿Vale? Tenim en compte el model de l'estat de transició. Mireu què faré. Ah, però miri, m'has dit que l'estat de transició aquest any no entra. Bueno, ja sé que no entra, però jo ho faré també per el de col·lisions. ¿Vale? Jo soc així de guai que us ho faré per el de col·lisions. ¿Vale? Lo voy a tunear un poco per repassar, perquè, clar, evidentment aquest any no s'entrarà l'estat de transició. ¿Vale? No sé si he fet fins i tot els dos perquè sóc una motivada, ¿vale? Però us explicaré per els dos. ¿Vale? Ens demanen l'energia d'activació segons aquest model, comparar les energies d'activació de la catalitzada i de la no catalitzada i com es modifica la velocitat de reacció si augmentem la temperatura. ¿Vale? Bueno, mireu, jo ho tinc fet, evidentment, però ho vaig llegint a poc i explicant. Anem a contestar la primera pregunta, que és l'energia d'activació. ¿Vale? Què li passa a l'energia d'activació? Diu, tenint en compte el model, què és l'energia d'activació? Vale. Diu, l'energia d'activació és la definició, és l'energia necessària perquè comenci la reacció química. Ho faig des del model de l'estat de transició i després des del model de col·lisions. ¿Vale? Estat de transició, perquè comenci la reacció química de manera que es pugui assolir l'estat de transició. No afecta la termodinàmica de la reacció en l'equilibri químic, s'expressa en quilojoules per mol. Segons el model de col·lisions, també el podem justificar. Diu, és l'energia addicional que necessitem perquè les molècules assoleixin, les molècules de reactiu,
Aquesta energia, perdó, l'estic llegint fatal, és l'energia addicional que necessiten assolir les molècules de reactiu per produir els xocs efectius i que es puguin trencar els enllaços motors de les molècules per tal de que s'iniciï la reacció química. Vale? Mateix concepte descrit per als dos models. Repeteixo, a nosaltres ara aquest any ens interessarà dominar el de col·lisions. Vale? Què més es demanen? L'energia d'activació serà més gran o més petita? Bueno, a veure, aquí aquest exercici és veritat que l'energia d'activació només la podeu definir si és més gran o més petita la del en base al catalitzador per l'estat de transició. Precisament perquè el catalitzador, ja us repeteixo un altre cop, la pròpia definició ja parla de l'estat de transició. I ja us ho he dit abans, qui és la que té menys, perdó, millor dit, menys energia d'activació? Doncs la del catalitzador, ¿vale? Perquè al estar catalitzada, el que fa el propi catalitzador, que és per això serveix, és baixar l'energia d'activació. Per tant, l'energia d'activació de la reacció catalitzada serà menor que la de la no catalitzada, atès que el catalitzador disminueix l'energia d'activació de manera que s'arriba abans a l'estat de transició. Aquí sí que no hi ha una altra manera d'haver de parlar de l'estat de transició, perquè allò s'ho preguntarien sense està condicionat per el model, ¿vale? En el cas de que us ho preguntessin aquest any. O sigui, que ho hauria d'escriure així, tal qual, perquè per col·lisions sí, no té gaire sentit explicar l'energia d'activació com a tal. ¿Vale? Podíeu dir, rizant el rizo, que el catalitzador el que fa és que es necessita menys energia addicional perquè comencin els xocs. Vale. Però no està pensat el catalitzador per definir-lo per el model de col·lisions, m'enteneu? Sinó està més pensat per definir-ho per el model de l'estat de transició, que ahí està la disputa d'haver treure, no sé per què han tret l'estat de transició, molts profes ens ho preguntem, que no té gaire sentit. Vale? I jo, que som molt pesada, el catalitzador, si surt a l'examen, l'heu de, encara que no s'ho diguin, de definir. Diu substància química que augmenta la velocitat de reacció de manera que disminueix l'energia d'activació, modificant d'aquesta manera el mecanisme de reacció. L'addició del catalitzador no afecta la termodinàmica ni l'equilibri químic, es recupera i no es gasta, no sé per què he dit es gasta, ara em perdonareu aquí, i anar ràpid, picant, mira, ho ficarem, pum, no, no es gasta al final de la reacció, Per això dic que és tan interessant el catalitzador, es recupera al final. Efecte de la temperatura. Què passa amb la temperatura? Mireu, estat de transició, a l'augmentar la temperatura, diu que quan augmenta la temperatura, què li passa a la velocitat? Des del punt de vista de l'estat de transició, a l'augmentar la temperatura, l'energia d'activació necessària serà menor, això és degut o atès a l'equació d'Arrhenius, per tant, és necessària menys energia d'activació per assolir l'estat de transició, de manera que s'arribarà abans a l'estat de transició, per tant, la velocitat de reacció augmentarà. ¿Vale? No és el mateix cremar un bidó de gasolina en el desierto que en Groenlàndia. ¿Vale? On començarà la festa abans, la combustió? En el desierto, Això ho sabíeu ja sense saber vosaltres ni termo, ni cinètica, ni res. ¿Vale? Per què? Perquè la festa, aquesta calor fa que comença la festa abans, sí? Però model de col·lisions important, perquè això sí que us pot sortir ara a vosaltres. A l'augmentar la temperatura, què passa? Que les molècules estan més activades perquè tenen més energia d'activació, estan un poc loques, provocant un augment dels xocs efectius de manera que la velocitat de reacció augmentarà. Sí? Bueno, doncs amb tota aquesta xapa, mireu, quina xapa que he fotut al bé, contestaríem, home, traiem la meitat perquè és veritat que ho he fet per als dos models, he sigut una mica, he fet el doble de treball. ¿Vale? Tindríem la cinètica feta. Dubtes? Vaig a fer equilibri ràpid, però ens donarà temps. Va. Dubtes de cinètica? Beuré aigua líquida perquè m'ofegaré. ¿Vale? No teniu dubtes? Vale. Vaig a repassar equilibri molt ràpid, perquè l'equilibri... Ai, l'equilibri. Que poc us gusta, a vegades, l'equilibri. Per què teniu problemes en l'equilibri? Doncs teniu problemes matemàtics. ¿Vale? Perquè l'apartat A, juguem sempre, de broma ho dic jo a les meves classes, tengui, falti. ¿Vale? I a vegades no sabeu si esteu en l'equilibri, si no estic en l'equilibri. Ai, Déu meu, he de llegir bé l'enunciat. Però l'apartat B us agrada molt perquè són els factors que modifiquen l'equilibri químic
i està basat en el principi de Le Chatelier. I clar, si l'alumne estudia la teoria, doncs allí, bum, no? Vomita tota la teoria, punto asegurado, ¿vale? Però l'A a vegades condiciona d'agafar equilibri perquè a vegades, diguéssim que falleu l'apartat A i teniu molt bé l'explicació de les factors de Le Chatelier, però les mates a vegades, dic en general, tothom, cadascú té les seves coses. Vale. Important, que hem de saber la constant d'equilibri. Coses importants de la constant d'equilibri de concentracions, que és aquesta, productes partit per reactiu elevat als seus coeficients estequiometris, per tant, la reacció reversible, doble fletxeta, si s'olvida la fletxeta, ja l'hem liada, penalització greu, no ficar equilibri químic, la doble fletxa en un exercici d'equilibri. Normalment us donen la reacció, però no sempre us la donen igualada, per tant, compte. I si la donen igualada, a vegades semi-igualada, perquè són una mica malignos, aquests químics. Per tant, sempre hem de revisar. Sí? La KC no té unitats. Si fiquem les unitats, penalització. Penalització vol dir que de lo que has guanyat suant en l'examen et restaran 0,2 o 0,3 de la puntuació total de l'exercici. No és que no guanyis, no. És que de los que has guanyat, no guanyes i a sobre de lo que has guanyat d'abans te treuen punts. Això és una penalització, que la gent me diu, no me lo contarà. No, això és no contar. Penalitzar és que te resto. Ok? Coses importants. Qui està convidat a la festa de l'equilibri? Doncs tothom menys els sòlids. Per tant, no podem ficar espècies sòlides a l'expressió de la constant de l'equilibri. Líquids, gas i aquosos van bé, però els sòlids no. De los creadores de KC ve la falsa, la QC. La QC és una expressió molt similar, que és el quocient de reacció, també se calcula igual, però aquestes concentracions són de l'equilibri i aquestes són del no equilibri. Queda clar? Equilibri, no equilibri. Equilibri, no equilibri. Sembla fàcil? Doncs la gent no ho té gaire clar, això. Per què serveix la QC? Per comparar-la amb la KC. Vamos, la verdadera, la de marca y la falsa. ¿Vale? Es así. ¿Vale? Pobre QC, es la imitación, es la imitación. ¿Vale? Si la QC és més petita que la KC, la reacció no està en equilibri i, a més, està desplaçada cap a la formació de productes. Perquè fora de l'equilibri, perdoneu que tinc lo del aquí, perquè fora de l'equilibri estic per sota de l'equilibri, per tant vaig en viatge d'ida cap a productes. Si la K és igual a la Q, estic justament en el moment de l'equilibri químic, i si la QC és més gran que la KC, l'ha guanyat la partida, diguéssim que per sota, o sigui, fora de l'equilibri estem per sobre de l'equilibri, per tant, estic tornant cap a reactius. La reacció està desplaçada cap a reactius. Cap a productes, justament en l'equilibri, cap a reactius. Sí? Pensava que tenia una pregunta. Factors que modifiquen l'equilibri químic, què? Pressió o volum. He tornat a ficar la pressió, però bueno. El volum, la pressió i el volum. Sí, a la temperatura i el catalitzador, què? No surt, de cinètica, l'hem dit que el teníem pres allà. No pot sortir. Per tant, el catalitzador no modifica ni la termo ni l'equilibri químic. Per tant, és una pregunta clàssica que sempre, i sempre la pregunta perquè sempre hi ha gent que la falla. A vegades m'ho diuen els alumnes. Sempre el mateix. Bueno, és que la gent ho falla. Això ho he ficat perquè soc una motivada, que sapigueu que l'energia lliure de Gibbs i la constant d'equilibri també estan relacionades matemàticament a aquesta expressió. No sé si ho han explicat en els col·les, si ho sabíeu. Jo us ho dic. Sortir, no ha sortit mai. Però, estaria bé que ho sapiguéssiu. La R és la constant dels gasos ideals, 8,314 joules per Kelvin mol. La temperatura en Kelvin, logaritme Napier, que està a la calculadora, no hiperventiléis, de la KC. Sí? Hi ha més coses, això és un resumillo, un repaso, evidentment la tabla de las X. ¿Cuándo hago tabla de las X? ¿Cuándo no hago tabla de las X? Un clàssico. Mireu, si ens demanen alguna cosa de l'equilibri, la KC, les concentracions d'equilibri, qualsevol cosa de l'equilibri, i el que tenim no és de l'equilibri, són dades de fora de l'equilibri en un moment donat, a l'inici, hem de fer taula de les X. Segona pregunta, miri, la taula de les X la fem en concentració o en mols, en N o en C, en concentració en mols. Depèn. Jo soc partidària de que si teniu el volumen en l'enunciat, ho feu en concentracions. Però si ho feu en mols,
us donarà el mateix, el que estigueu acostumats. Ara bé, si no teniu el volum, l'haureu de fer, és per alguna raó, Per tant, l'haureu de fer en molts i després ja veurem que l'exercici ens guiarà per poder fer els càlculs bé. ¿Vale? Queda clar? Bueno, us he fet possibles preguntes que em podíeu fer. Ja la resol jo, ¿vale? Bueno, vaya rollo, que us surten aquí, Mireu, problema del 2023, fresco, juny, sèrie 1. O sigui, fa justament gairebé un any, ¿vale? L'altre no l'he dit, el de cinètica, quan era? 2020, bueno, l'any de la Covid. Vale, vinga, anem allà a l'equilibri. Vale, el clorur de sulfuril, vale? Aquí el tenim, és un líquid a temperatura ambient d'olor punyent que sovint s'utilitza com a font de clor gas, ja que pel fet de ser un líquid és més fàcil d'emmagatzemar i manipular. És molt utilitzat en la síntesi de compostos orgànics per la transformar enllaços carbonis hidrògens en enllaços carbonis clor. Rollo és total, Esto és rollo. Diu, també s'ha utilitzat, perdoneu, en el tractament de la roba de llana perquè no s'encolleixi. Mira, interessant. Diu, el clorur de sulfonil s'obté industrialment per reacció entre el clor i el diòxid de sofre empleant el carbó actiu com a catalitzador. O vale. Diu, s'ha realitzat la reacció del clorur de sulfuril, hauria d'haver agafat un nom, no? Podia haver escollit tot, he agafat el que té el nom més raro, Clorur de sulfuril. Vale. Bueno, és una reacció en equilibri químic. Està igualada aquesta reacció, anem a chequear, és obligació vostra, no meva. Dos clors, SO2, SO2. Tot en fase gas, és una reacció homogènia en fase gas, és una reacció també exotèrmica. Bueno, molt bé. Diu, quan la reacció ha arribat a l'equilibri, ¿vale? Una cosa important, mireu que me donen el volum i la temperatura. Ok, me la guardo. Diu, quan la reacció ha arribat a l'equilibri, que ha arribat a l'equilibri, cállate, que estic en l'equilibri, Sí? Vale, això s'ha de llegir bé, Tenim 0,40 mols del clorur de sulfonil, aquest, 0,10 del SO2 i 0,50 del clor. Determina el valor de la KC y después de assolir l'equilibri s'addicionaran... Bueno, luego me cuentan otro rollo, Mira, pararé aquí, no us lieu. Vaig a fer primer la primera pregunta. Determina el valor de la constant d'equilibri. Fins aquí, sí? Aquí, ¿vale? Ara continuo, ¿vale? Recordem que us he comentat que els exercicis d'equilibri normalment és apartado A, generalment, no m'ho agafeu tots fil per randa, però generalment apartat A, pràctic, numeritos mates, apartat B, xapa, teoria, ¿vale? Ala, vomitera, sí? Vale. La KC. La KC, ¿vale? Me demanen la KC. Tinc els mols, tinc el volum. Aquests mols són de l'equilibri, per tant, dividim per el volum perquè tot passa en un mateix reactor d'un litre. Per tant, puc determinar les concentracions d'equilibri. L'únic que hem de ser una mica, home, una miqueta macos al ficar les coses, ¿vale? Llavors ficaré aquí les 3 concentracions. És un poco rollo, que sí, perquè haurem de dividir totes per què? Per un litre, les mates no són per morir-se, amigos, perquè dividir entre 1. Per tant, aquí tenim 0,40 mols. Aquí tenim 0,10 mols. Aquí tenim 0,50 mols. Ho dic per no estar baixant, no estic mirant el meu, perquè si no es marearé. ¿Vale? Això és un 10, 0,10 molar i 0,40 molar. Sí? Tenim aquí les 3 concentracions, expressió de la KC, ¿vale? Productes partit per reactius elevats als seus coeficients estequiomètrics. Mira, i a més és superfàcil perquè tenim que tot és 1 a 1 a 1, ¿vale? Per tant, aquí elevem a 1, que jo no ho fico, ¿vale? Ara fico perquè ho veieu que està elevat a 1, però evidentment elevat a 1 en mates és el mateix, ¿vale? SO2 i el clor, sí? Vale. Llavors, això quedaria 0,10, aquí seria 0,50, substituïm, aquí no cal ficar molar tota l'estona, i si feu les mates, per no moure la pantalla, ho fico aquí, ¿vale? Això dona un triste valor, amigos, de 8.
Vale, les constants d'equilibri poden donar números superestrambòtics, perquè tu estàs a l'examen 8, que raro, mai he fet un exercici que doni 8. Pot donar 45.000, pot donar... M'enteneu? Negatives no, negatives no. Però positives pot ser molt random, 7 per 10 a la menys 3, me pilleu, Per tant, doncs, ha donat 8. Aquesta és una solució, vale? Jo marcaré aquí solució, vale? Una solució matemàtica. Vale. Ara anem, sí, a contestar la següent subpregunta de l'apartat A. Diu així: si després d'assolir l'equilibri s'addicionen 0,3 mols de CO2 a la mescla de la reacció, quina és la nova concentració de clorur de sulfinil en l'equilibri? Bueno, una cosa important és tenir en compte que estem addicionant 0,3 mols que estan en el mateix litre, o sigui, en el mateix volum. Per tant, la concentració addicional del clorur de sulfinil, del clorur de sulfinil no, és de l'SO2, perdoneu. De l'SO2 doncs serà 0,3 mols en un litre, no? Per tant, si fa o no fa, 0,3 molar. ¿Vale? Això és important. Estem addicionant què? Un producte o un reactiu? Home, doncs estem addicionant un reactiu. Per tant, si estem addicionant un reactiu, segons el principi de Le Chatelier, una vegada assolit l'equilibri químic, la reacció anirà cap a la formació de què? De producte. Per què? Perquè ha de gastar aquest excés. ¿Vale? La pobra reacció arriba a l'equilibri, la caza és buit, supertranquil·la ella, i ara li fiquen un xupito, li fiquen una miqueta de CO2. Ostres, què fa la reacció? Home, ara m'has espatllat l'equilibri químic. Llavors, el que fa és per tornar, segons el principi de Le Chatelier, per tornar a restablir un nou equilibri químic, anirà cap a la formació de productes. ¿Vale? Per tant, anirà cap a la formació del clorur de sulfuril. ¿Vale? Vale. Llavors, què passa? Ara hem de tornar, perquè la pregunta, perdoneu, diu quina és la nova concentració d'aquest clorur de sulfinil a l'equilibri. Clar, tenim un problema, i és que ara la festa comença amb les concentracions inicials. M'enteneu? O sigui, les concentracions de l'equilibri són les concentracions inicials de la reacció ara, i ara hi ha un procés. Ara ja he de tornar a un nou equilibri químic. Per tant, he de fer la taula de les X. Que això molta gent es va quedar, per això he escollit aquest exercici, pues, a veure, una miqueta que no sabien què fer amb la seva vida. Llavors, ja sé que la he regado un poquito, però a veure si puc aquí fer una coseta. Mira, a veure, aquí, vale, nuevo, tot per no copiar, lo meu té delicte, Podia haver-la preparat, però improvisem aquí, no passa res. Vale? Bueno, evidentment no veieu res, és la mateixa reacció de sempre, sí? Vale, la que tenim aquí. Bueno, tornaríem a copiar-la, sense aquestes guarrades que t'he ficat aquí, vale? Perquè he escrit molt. Vale, no passa res. Concentració inicial, concentració que reacciona i concentració de l'equilibri. Hi ha gent que només fa iniciar l'equilibri, perfecte, si no te lies, perfecte, però a mi m'agrada ficar el que reacciona perquè l'alumne crec que ho entén una miqueta, crec jo, una miqueta millor. 0,50 molar hi havia, recordeu, i 0,10 del SO2. Quan hi havia del clorur de sulfinil? Doncs 0,40 molar, sí? Fiqueu les unitats, molar, perquè l'està fent en concentració. Ara ja aquí no cal ficar lo de molar, ¿vale? Però aquí sí. I si la feu en mols, fiqueu la mols, ¿vale? Què passa quan reacciona aquí? Doncs penseu que va cap allà, per tant, això es gasta, sí? Això es gasta i aquí això es forma. Però, què passa? Que ens han ficat 0,30 extra. Això és la, diguéssim, la pertorbació que ens han fet de l'equilibri. Llavors, clar, aquí he ficat un 2, que he ficat aquí? Ai, mare meva. Això és una X, ja no me va el cervell. Una X, ¿vale? Llavors, 0,40X volia dir. Ai, Déu meu, espereu. Borrar. No passa res. Ben ràpid. Epa, ja està, 0,40... Bueno, això serà al final. Sí, ho he fet bé. Ja ho havia fet bé, ¿vale?
O sigui, quan es forma d'això? Més X, no? Vale, ara fem la suma de les dues fileres, 0,50 menys X, 0,10 menys X més 0,30. Ara ho arreglem això, òbviament. Sí o no? Vale? Això que serà? 0,40 menys X. Vale? Fins aquí arriben tots, veritat? I una X. Recordeu que si hi hagués un 2 aquí, per exemple, o un 3 aquí, aquí hauríem de ficar-li 2X, 3X, me pilleu, Aquesta reacció, una mica perquè us ficaven això de ficar algo fora en l'equilibri, a veure què passava, és per això, no?, de que s'han ficat una reacció 1 per 1 per 1. O sigui, una mica fàcil en quant a l'estequiometria, però compte aquí. Llavors, ara ve el moment matemàtic, que evidentment jo ho deixaré indicat i no faré les mates 100% perquè si no morirem, vale? I vull que tingueu temps per si m'heu de fer alguna consulta o pregunta, vale? I es falta la part teòrica, que bueno, això és un moment. Vale. Ficarem l'expressió novament, sí? Veieu aquí? I ara substituïm l'equip X, el clorur de sulfinil, això seria, penseu que això seria, 0,40, mare meva, 0,40 més X, Vale. Llavors serà 0,40 més X. Vale? Ara vindria el clor, que seria 0,50 menys X, i el SO2, que seria 0,40, sí? Menys X. A què és igual això? A la KC. A la KC la tens? Clar que la tens, si no tindries dues incògnites. Vale? No podràs resoldre l'exercici. L'has calculada. La KC no varia, O sigui, varia la KC si l'addicionem un reactiu? No. La KC no varia només amb la temperatura, cosa important de teoria. Vale. Si fem les mates, i les mates aquí no eren fàcils en quant a, diguéssim, desenvolupament. A veure, aquí no sóc jo ara aquí la profe de mates, justament, però hauria de fer distributiva, aquest per aquest, aquest per aquest, aquest per aquest, aquest per aquest, me pilleu, quedarà un polinomi, sí, amb X. Tot això passaria aquí multiplicant, me pilleu, I hauríem d'endreçar els termes, ens quedaria una equació de segon grau, que jo us la fico aquí, per tant, aquí es demostra que necessiteu portar sí o sí una equació que realitzi equacions de segon grau, perquè no la farem, encara que aquests números són fàcils, però a mà, en un altre exercici pot sortir 4,3 per 10 a la menys 2. No ho ficarem a la fórmula de les mates de quan anaven a l'ESO. Per tant, hi ha dues X, i això és interessant. Mireu, ens donarà dues X a la calculadora. Una és de 0,8081 molar, sí? I l'altra és de 0,177, bueno, 0,177 molar. Vale, una d'aquestes és la bona, l'altra no és bona. Com sé jo quina és la bona? Home, 0,8081, 0,8 és més gran. O sigui, me donarà alguna de les espècies d'aquí, de l'equilibri, Vale? Bueno, conteu que és això d'aquí, vale? Quan jo fiqui el 0,8, alguna cosa me donarà en negatiu? Les concentracions poden ser en negatiu? Prohibido, La matèria en negatiu, hola, no pot ser. Vale? Llavors, són molts, per tant, és matèria igual, vale? Molts partit per litre. Per tant, si jo fico un 0,8, enteneu que 0,50 menys 0,80 i pico em donarà negatiu. Per tant, aquesta d'aquí, vale? Aquesta, mira, la tatxaré, vale? No té sentit químic, vale? Podeu raonar-lo que al substituir en la concentració de l'equilibri del clorur de sulfinil o de qualsevol altre, de fet amb aquest també passa, no? Amb l'SO2, perdó, en el clorur de sulfinil no, volia dir en el clor i en l'SO2. Es donaria concentracions negatives. Per tant, la bona, vale? S'ha entès això? Bueno, després si no ho torno a explicar si algú té dubtes. La bona és aquesta, perquè quan la fiquis aquí et donarà un número positiu sempre, en totes les tres, aquí, aquí i aquí. Vale? Aquesta és la concentració, bueno, la concentració molar de la X, però jo no vull la X. Jo què vull? Jo vull la concentració del clorur de sulfinil en l'equilibri, que hem quedat que això és 0,40 més X, o sigui que és 0,40 més... No cal ficar-les totes, 0, només la que te demanen, que és aquesta, No te demanen totes les espècies de l'equilibri. Llavors no perdeu temps. 0,557 molar, vale? Vale, per acabar,
sé que esteu cansats, he acabat una miqueta, acabaré 5 minutets tard, però bueno. Diu, raoneu per quin efecte tindrà sobre el rendiment de la reacció un augment de la temperatura. O sigui, la ja tenim, ja ho he contestat tot, ¿vale? Un augment del volum del recipient o l'eliminació del catalitzador. Raoneu també aquests efectes sobre l'AKC. Bueno, a veure, jo tinc totes les xapes, evidentment he fet els deures. Vale, una cosa important, quan es demanen el rendiment en l'equilibri, hem de fer una frase explicant què significa això del rendiment. Què és que una cosa sigui rentable? Que vagi a reactius o que vagi a producte? El jefe què vol? Vol que tenir producte no reactiu. Però ja entenc jo de partida a l'empresa. Per tant, per millorar el rendiment ens interessarà que l'equilibri químic es desplaci cap a productes. Sembla obvi, però ho heu de ficar a l'examen de CL. Vale? Per tant, ho remarco aquí, compta amb això, vale? Perquè ho he de ficar. Vale, un augment de la temperatura. Què passa a l'augmentar la temperatura? Es tracta d'una reacció exotèrmica, per tant, llibera energia en forma de calor de reactius a productes. La reacció es desplaça cap a reactius. Per què? Per què es desplaça cap a reactius? Perquè, clar, si la reacció és exo i libera energia en forma de calor de reactius a productes i a sobre li augmenten la temperatura, la pobra reacció haurà de desplaçar l'equilibri cap a reactius per contrarrestar aquest efecte. És a dir, al sentit contrari a l'exotèrmic, amb l'objectiu de contrarrestar aquesta pertorbació segons el principi de Le Chatelier i restablir un nou equilibri químic. Això és important que ho digueu. Vale? El principi de Le Chatelier ha d'estar sempre. Vale? Per tant, què li passa al rendiment si va cap a reactius? Que hem de contestar la pregunta. Pues el rendiment disminuirà, perquè si va a reactius no m'interessa, jo vull que vagi a producte. Vale? Un augment del volum del recipient. Si augmenta el volum del recipient, disminuir la pressió, amb ell el número de mols gas, vale? Si disminuir la pressió, disminuirà el número de mols gas. Per tant, la reacció el que fa és anar cap a on més número de mols gas n'hi ha. On hi ha més mols gas? Pues anem a veure. Resulta que aquí també hem de fer similar al mal de termo. N'hi ha aquí, no? Que el vegi el profe, un mol gas, vale? Ho devo ficar en l'apartat A que ho vegin, 2 mol gas, vale? I directament estic jo veient que on hi ha més molt gas és en reactius. Per tant, estem en la mateixa situació que abans, ¿vale? No he ficat en negret aquí. Perdoneu, és una alarma perquè no me passi jo. I llavors, què passarà aquí? A l'augmentar el volum, disminuir la pressió, de manera que disminueix el número de mols gas. En conseqüència, la reacció desplaçarà el seu equilibri químic cap a on més mols gas n'hi ha. En aquest cas cap a reactius, amb l'objectiu de contrarrestar aquesta pertorbació segons el principi de Le Chatelier i restablir un nou equilibri químic. La coletilla esta es pot repetir, el mateix, us l'apreneu, és molt fàcil. Per tant, disminuirà el rendiment de la reacció, que era el que volia ficar, que ho veieu bé que això, pues esto, que està negret aquí, he contestat a la pregunta. Eliminar el catalitzador. El catalitzador no afecta el rendiment perquè el catalitzador no afecta a l'equilibri químic, només a la cinètica química. L'eliminació del catalitzador no afecta el rendiment, ja que el catalitzador només afecta la cinètica química i no a l'equilibri químic. Vale? Què passa amb la... Diràs, Miri, que se t'ha oblidat una pregunta. Que no. La CACE. Mireu, la CACE només es veurà modificada per la temperatura. Vale? Per tant, aquí, que ara no sé si ho tenia per ahí apuntat, però bueno, crec que sí, i ara no sé on s'han anat. Bueno, si no, ho escric aquí, ¿vale? Per tant, el valor de l'AKC, segur que ho tenia apuntat, però no el trobo, ¿vale? Només es veurà afectat per la temperatura. Com es tracta d'una reacció exotèrmica, desplaçarà el seu equilibri cap a la formació de reactius a temperatures altes. Recordeu que t'estan dient aquí, segons el valor de temperatures altes, no que sempre vagi a reactius. Per el cas de la pregunta, un augment de les temperatures. Per tant, com que va a reactius, la KC disminuirà. Quan va a productes, si l'equilibri anés a productes, amb la temperatura, recordo, amb la temperatura, per exemple, si fos endo, si la reacció fos endo i l'augmentem la temperatura, aniria cap a productes. Per tant, la KC augmentaria. Però en aquest cas,
la KC disminuirà. Per tant, el valor de la KC disminuirà. ¿Vale? Podeu afegir que en cap cas, no, es veurà afectada el seu valor amb què era? Amb el volum i què era l'altre que ens demanava? Amb l'augment del volum. Ui, no sé escriure ara. Augment del volum o l'addició d'un catalitzador. L'eliminació, perdoneu, la eliminació d'un catalitzador. Sí? Molt bé, doncs ja ho tenim. Vale? Ja tenim els 3 exercicis resolts. Bueno, no sé si teniu un dubte d'aquest abans de res, abans d'acomiadar-me, recordar un parell de coses. I si no, doncs us recordo. Teniu algun dubte? Espero que hagi quedat clar. Us recordo coses importants. Dilluns vinent, spoiler, no, ja ho sabeu, farem repassillo d'àcid base, important, és un tema molt important i que sempre causa molta controvèrsia als alumnes, us costa una miqueta. Redox, vale? Farem un exercici, només escolliré un problema, em sap greu, no sé si és pila electròlica, ara no me'n recordo ben bé què he escollit. I molt important, aquí no faré repàs de teoria perquè és inviable, és una teoria molt llarga, però per fer-vos una ajuda, el comitè que fa l'examen de química ha penjat en la web del GenCat alguns exercicis, models dels temes nous perquè tinguem una orientació. Jo resoldré 2 d'ells, un d'equilibri, perdó, d'enllaç químic i un de la química del carboni. Vale? Us recordo que el còdic que teniu... Perdó, ara no me'n recordo ara què hauria de dir. Entreu en un sorteig, no? Lo del sorteig que entreu. Vale? I què han de ficar? Com era? No me recuerdo. Me lo dicen por el pinganillo. Vaya, miró descompte. Bueno, no me recuerdo. Teniu el còdic allà, El codi està al xat. Ah, està al xat el còdic, amigos. Vinga. I me veureu, si ganeu el sorteig, me veureu uns vídeos molt interessants de la química. Què més? Per més informació, podeu trucar. A veure, ara ficaré malament Ara ficaré malament, però jo crec que ho he ficat bé, A Barcelona o Lleida, per més informació, si voleu apuntar els intensius que fem, bueno, en fi, estamos que lo petamos, ¿vale? I també per si voleu apuntar-vos, home, fer un repàs també en el curs de selectivitat Miró, que n'hi ha tant de química com de la resta d'assignatures dels meus companys, que és una plataforma on us podeu autogestionar, podeu veure vídeos de teoria, teniu tots els apunts, està tot actualitzat per la convocatòria del 2024, que ja canvis en totes les assignatures, ¿vale? Vale, el dia 6, no m'enrotllo més, o sigui, dilluns vinent, 7 de la tarda, ens veiem, ¿vale? Doncs res, una abraçada. Ens veurem el dilluns, ¿vale? Adéu-siau.